Bon vespre a tothom i benvinguts. Primer de tot, vull donar gràcies al públic per assistir en aquest context tan difícil. També vull donar gràcies a Òmnium Segarra Urgell per haver organitzat l'esdeveniment. I, per suposat, moltes gràcies als nostres assistents, en Pau Vidal i al Gerard Forest, que, si m'ho permeteu, som unes autèntiques bèsties de la divulgació. I bé, no us presentaré perquè m'han dit que els agrada presentar-se l'un a l'altre, però sí que donarem una pinzellada sobre les seves obres, sobre el que han escrit. El Pau Vidal ha escrit El nivell se trencada, que és una obra bàsicament on anime el catalanoparlant a usar el català col·loquial genuí, i el Gerard Forest ha escrit el decàleg irreverent per a la defensa del català, on s'exposa les diferents problemàtiques, les diferents amenaces que assetgen el català i com podem combatre-les. Són aparentment dos llibres que no tenen, bé, aparentment és com que no tenen relació, però en veritat hi ha moltes sinergies i ells mateixos ara mateix ens les explicaran, així que endavant. Doncs bona tarda. Com que això es tarda, em tocaria començar a mi, perquè sempre ens oblidem. Però avui, gustosament, li serviré l'honor de començar. A qui dispara primer ja ho sabeu, té més possibilitats de guanyar, no? I seré intentant l'honor de començar perquè s'han pescat que té família per aquí, però jo, no sé si creu o no, però com que ella assegura que és veritat, li cedeixo aquest primer. Bueno, no és que m'ho hagi pescat, sinó que és real. Jo per Tàrrega hi passo sempre que vaig a Rocallaura, perquè la meva família materna, és a dir, els meus avis i la meva mare, són de Cal Tirana de Rocallaura. Per tant, vosaltres sou al cap de comarca. Per això em fa molta il·lusió fer aquesta xerrada aquí, no només per això, sinó perquè tot venint de Barcelona recordava la meva relació amb Tàrrega. I m'ha vingut al cap que precisament el dia que em vaig casar, deu fer 4 anys, vam fer el casori a l'església de Rocallaura, però vam venir, necessitàvem algun lloc bonic per fer les fotos de casament, ja ho sabeu, i vam venir precisament a l'ermita de Sant Eloi, allà a la muntanyeta, a fer les fotos del casament. I per tant, en aquest sentit, Tàrrega és especial. Un cop dit això, deixeu-me que pot semblar una mica absurd, però us presentaré qui és el Pau. El Pau, ja ho sabeu, és el lingüista mediàtic per excel·lència d'aquest petit nostre país. Segur que l'heu vist a moltes ràdios, l'heu sentit a moltes ràdios, l'heu vist a la tele, el llegiu a VilaWeb. És una persona que fa cada any, poso dir, 80-100 articles de llengua. Mira, estava mirant el meu ordinador, la meva carpeta d'articles, i en tota la meva vida, i tinc 40 anys, n'he fet 53 d'articles. Ella ens fa aproximadament entre 80 i 100 anuals, perquè us feu una idea, no? A més, ha escrit 10 llibres, etc. Però a mi, bàsicament, el que m'interessa del Pau no és tant el vessant mediàtic, sinó el fet de pensar que és una persona que s'amara molt del que és la quotidianitat, que de qualsevol conversa en pot treure un article, de fet ho fa, sovint, i no només això, sinó que també és una persona, i això ho sé sense que m'ho hagi dit, que es passa la vida barallant-se amb la llengua. Podem pensar que una persona que ja fa molts anys que escriu, doncs és molt fàcil escriure. I la gent et dirà, és que agafes ofici. Al final ja tens ofici. Creieu-me, de totes maneres és molt difícil escriure un llibre i és molt difícil fer un sol article. I t'has de barallar molt amb les paraules, perquè les frases tinguin prosòdies, tinguin ben escrites i tal. Per tant, a mi m'interessa el vessant de traductor del Pau, perquè, clar, traduir a l'italià, que té molts dialectes, no és fàcil, i, clar, ho has de traslladar al català, és gens fàcil. I, sobretot, també una altra cosa que m'interessa és, amb independència de si tu ets més optimista o menys optimista, la voluntat de sortir a guanyar. El que tots dos en diem el cruyffisme. És a dir, sortir a jugar un partit amb la incertesa de si guanyarem o no, però és igual, no tenim cap altra opció que sortir a jugar al partit. I per tant, tant ell com jo estem disposats, si cal, a anar al poble més petit del Pirineu que tingui 15 habitants.
En aquest sentit, jo sempre he dit al Pau, escolta'm, anem aquí. Sempre m'ha dit que sí. I us explico ara, i ja començarem el tema, l'última anècdota. Va parlar el Joan Carles i em va dir, escolta'm, vine a presentar el teu llibre aquí a Tàrrega el dia 4 de gener. I jo no li vaig dir al Pau, no li vaig dir, dic, bueno, em vaig a presentar el llibre a Tàrrega i ja està. I va sortir i li vaig dir, escolta'm, Pau, jo no t'he dit que vinguessis, perquè clar, època nadalenca, suposo que voldràs descansar, no? I em va dir, on vas, boig? Quin és el dia que anem a Tàrrega? I de seguida el vam lligar i va voler venir. En aquest sentit, li estic especialment agraït. Bé, un cop fet aquest pròleg llarguíssim, m'agradaria fer-li la primera pregunta al Pau. Llenço la pilota i m'agradaria preguntar-te en quin sentit creus que tots dos llibres aborden una cosa que ens preocupa especialment a tots dos, que és l'empoderament del parlant, o dit d'una altra manera, per què creus que tant l'un com l'altre poden funcionar com el que en diríem una viagra lingüística pels lectors? Viagra, sí. Sí, viagra. És una metàfora una mica així, però... Bé, bona tarda, ja ho he dit abans. Abans de respondre, us situo un moment que és general, perquè ell és el nou, però és el bo. Llavors val la pena que ho sapigueu. Els qui ens mirem el món a través de la llengua, que suposo que n'hi deu haver més d'un aquí, probablement, segur que no, tots heu vingut per la política, tendim a ser específics, a mirar una mica a través del forat, perquè la llengua és una de les vies d'accés a l'ànima, i per tant a la identitat, o viceversa, i en última instància a la nació. Els que es miren el món des de dalt, els que ho veuen tot, són molt pocs. Són els que entenen la política i són els que entenen totes les regles del joc. I això és una cosa que sempre he envejat, que considero una virtut, perquè és una virtut que és aparentment fàcil de fingir, molta gent la fingeix, tots heu assistit, i assistireu per desgràcia a moltes converses de sobretaula en què hi ha gent que ho ha entès tot i t'ho explica. Normalment els que ho expliquen gratuïtament són els que no ho solen haver entès. I en realitat els que ho entenen, perquè els que veuen tot el camp aquest encruït són molt poquets. En Gerard, quan escriu, això se li nota de seguida. Jo el vaig empezar per primera vegada quan va començar a publicar el seu decàleg a Núvol, perquè el decàleg va anar sortint a Núvol a pessics. Quan era això? El desembre de l'any passat. Fa un any. Fa un any, sí. I de seguida ho vaig notar, perquè és una cosa molt infreqüent. Jo me'n passo un dels meus hàbits de conducta, que suposo que deu ser el mateix de molts de vosaltres, és empassar-me molta informació i sobretot molta opinió, perquè trobo que actualment és on s'amaga la informació. Vull dir que la informació ja no existeix, que els diaris són mentida i que la informació va tan cara, s'amaga molt a l'opinió. I és molt difícil trobar opinió, insisteixo, de gent que vegi el conjunt de tot. En això el Gerard ho fa molt bé i ho arrodoneix amb la segona virtut, que és la d'explicar-ho bé, perquè una cosa és veure les coses i l'altra és explicar-ho a les altres. En aquest sentit, jo crec que el decàleg, en general els seus articles, són un privilegi perquè t'ajuden a enlairar-te i mirar-ho des de dalt. Els que ens dediquem a la llengua, fins i tot la llengua es pot mirar des de dalt, es pot mirar com a conjunt, si voleu després en parlem una mica, però també hi ha poca gent que tingui la capacitat de veure tot el conjunt de la llengua. Normalment l'habitual, i els qui seguiu les batusses de Twitter ja ho sabreu, l'habitual és aturar-se al primer esgraunet, que és la parauleta. Normalment és el graó que té menys importància. Però en canvi, la immensa majoria del debat, el polític, el social i el lingüístic, tenen lloc en el primer graó. I poca gent arriba al segon, i ara us dic el cap amunt de l'escala, que normalment ja no hi ha discussió, perquè ja hi ha, diguéssim, ja s'entén que no cal la discussió. El que cal és debat, que és una altra cosa. Llavors, per acabar això, el que vull dir és que la sort no és tenir en Gerard avui aquí, que està molt bé perquè el veurem de cara. La sort és tenir que s'hagi pres la modèstia d'escriure el decàleg, que ens el puguem, cadascú que se la passi com li sembli,
però que puguem comprovar si nosaltres també podem arribar a tenir aquesta visió global que és la que ajuda a entendre les coses. Insisteixo en aquest concepte perquè és important, perquè a mi, en la meva feina de cada dia, em costa molt, intento fer entendre a la gent que el qui vulgui comprendre el fet lingüístic ha d'anar més enllà de l'aparença, i l'aparença són els arbres famosos que no es deixen veure del bosc, els arbres són les parauletes, però s'ha d'anar més enllà. Amb l'anàlisi de la identitat, i per tant de la nació, i en última instància de la política, insisteixo, o viceversa, passa exactament el mateix. Llavors, la pregunta que jo li faré a en Gerard, però no, la guardo per després perquè... Has de respondre la meva. Te ho has de pensar, no? No, has de respondre la... No respondre la teva. Llavors, sí, el concepte de l'empoderament. Com ho dic, això? És una paraula lletja. Empoderament, suposo que estareu d'acord. Tu passa, no? Tu pot t'agrada. És igual, no? És indiferent. Com la trobes? Ja confesso jo, a mi no m'agrada gens. La paraula empoderament la trobo molt lletjota. És un calc de l'anglès, l'he estudiat enterament a l'anglès, i segurament abans en tenies d'una altra manera. Però a mi m'ha anat molt bé i ara em cau simpàtica perquè m'ha ajudat a superar un prejudici. I és una cosa que està relacionada amb la pregunta que li volia fer després a mi. I és el fet que el prejudici, la idea adquirida, moltes vegades va en contra nostra. Jo me n'he donat fent el nivell C trencada, que vol ser un manualet per l'apoderament lingüístic, però en última instància, també l'apoderament nacional, me n'he donat que si la revertia o la convertia a favor meu, si la pintava del color que m'agradava a mi, l'empoderament pot ser una paraula molt útil. I efectivament ho ha estat, perquè jo me n'adono amb els conillets d'ènties que he fet servir al llibre, però també abans, per la meva feina, que efectivament el fet de sortir i saltar al camp, la mentalitat de guanyar i seguir la tàctica que et diu el míster i diu, tu fes-ho així que veuràs que funciona. Comprovar que funciona, això t'omple d'energia, et dona molta més força de la que tindries simplement si haguessis fet aquell exercici prou. I com que sé que no s'entén, poso un exemple que s'entendran. Jo que poso sempre perquè trobo que és entrenador, que és el del footing terapèutic. Saps quan heu anat al metge i dir, tu, jo he de fer una mica d'exercici per baixar el colesterol, aquelles coses. Llavors tu surts a córrer, surts a fer una mica de footing, o com es digui ara, per millorar això, però quan ja has fet uns quants dies, unes quantes setmanes o la temporada que toqui, te n'adones que tot el teu organisme i també el còcul funcionen millor, estan més optimistes, estan més alegre perquè ha circulat l'aire, és a dir, allò t'ha donat molts més beneficis sense que tu pretenguessis i sense saber-ho. Doncs una mica l'apoderament lingüístic és el footing per a l'apoderament nacional. I llavors, dit això, la pregunta que et volia fer neix de la idea, de la certesa, que una de les frases que tens tu, no sé si és just perquè és voluntari, però de vegades, no sé mai, per això ens ho diràs, és la manera com tu afrontes el llenguatge. Perquè una de les coses que es nota molt llegint el decàleg és que en Gerard és un renovador del llenguatge. El llenguatge, jo ho estudio i és una de les coses que m'interessen, és el que vosaltres ho heu notat, ha sofert, diguéssim, una evolució bastant visible al llarg del segle, la nostra meitat del segle XX i sobretot l'actualitat, segle XXI, que és la perversió absoluta en mans del poder. És a dir, tots hem vist, tots hem après que el poder li fa dir, aprofita el llenguatge per fer-li dir el que ell vol, no pas el que el llenguatge diu. És a dir, és una lliçó, diguem-ho així, de cinisme per l'hora de pragmàtica. Nosaltres volem que racisme volia dir això, i racisme deixa de dir el que ens pensàvem que volia dir i passa a voler dir una cosa diferent. O nazisme, resulta que els que havien són els perseguits ara són els perseguidors, tenim exemples contínuament. Això és una cosa que cal aprendre, com a víctimes que som de la manipulació del poder, és una cosa que cal aprendre, perquè si no tenim tendència, com que som bona gent, com que som massa babaus, sovint no ens volem creure la maldat. I la maldat hi és i moltes vegades manifesta amb la manipulació del llenguatge. En Gerard és un gran renovador, no manipulador, sinó renovador del llenguatge. Això deia que és voluntari, perquè aquí es veu molt bé. És un llibre que és especial de llegir, perquè és molt diferent de l'assaig que estem habituats a veure. I una de les coses que es veu és això, que tu el llenguatge és com si tu
decidissis donar-li el sentit que tu vols, però no en el sentit cínic, sinó de retornar-li el significat, en certa manera, no? Però podríeu llegir malament. Bé, abans que res, jo el que no volia fer quan vaig fer aquest llibre era fer un llibre pla, de sociolingüística, un llibre acadèmic. Jo el que volia era fer... Jo soc una persona de la literatura, és a dir, jo escric sobre llengua catalana, però soc una persona que m'agrada molt la literatura, les novel·les, l'estil, la gent amb voluntat d'estil. Per exemple, el Pau és una persona que, si llegiu els seus articles de VilaWeb, és una persona que té voluntat d'estil, que gaudeix fent servir les paraules i tal, no? I jo, en aquest sentit, doncs jo, això m'ho ha comentat molt poca gent a les entrevistes i tal, però jo penso que és un llibre amb voluntat literària, que parla de llengua però que té voluntat literària, que hi ha comparacions, que hi ha exageracions. A mi per què em serveix això? Doncs un, per captar l'atenció del lector, i dos, per sotreguejar-lo una mica. Si és un llibre escrit de manera plana i acadèmica, això no ho hauria pogut aconseguir. Em sembla molt interessant això que diu del llenguatge, i ara hi pensava, perquè no estava preparada aquesta pregunta, jo no la sabia. I sí, jo faig anar una mica les paraules com vull. Per exemple, a mi m'han retret que el primer capítol del llibre parlo de la diglòssia de manera no acadèmica. Diglòssia, us diran molts lingüistes que diglòssia el que vol dir és una mica el que hi ha al País Valencià, no? És a dir, una llengua pels usos formals i una altra llengua pels usos col·loquials. Això, per exemple, també ho teníem aquí a Catalunya, al segle XVII, a l'època del rector de Vallfogona, amb el barroc. Jo, per mi, aquí, per exemple, faig servir la diglòssia com a subordinació lingüística. Com que a mi no m'era útil parlar tota l'estona de subordinació lingüística, doncs jo he fet servir el terme diglòssia de manera no acurada, però que a mi m'és útil com a subordinació lingüística. I l'altra cosa que us volia dir de la llengua, o del llenguatge, millor dit, jo sempre he tingut molt present una frase del Wittgenstein que deia: els límits del llenguatge són els límits del teu món. I en aquest sentit penso que hi ha hagut un gran retrocés en l'ús del llenguatge, és a dir, que ens hem acomplexat, i que el fet de complexar-nos en l'ús del llenguatge dels catalanistes, per dir-ho en un sentit ampli, doncs ha acabat afectant-nos l'autoestima i la nostra cosmovisió. Us en posaré un exemple. Jo ja tinc 40 anys. Fa 20 anys era molt freqüent i molt normal que algú digués: jo soc nacionalista català. A part d'independentista, soc nacionalista català. Llavors va haver-hi gent que es va empescar la idea aquesta de jo soc independentista, no nacionalista, no? Que és una cosa que si tu els expliques als del bloque nacionalista galego et diran: però això què és, aquesta cosa tan estranya? Tu els hi dius a un del PNB, Partit Nacionalista Basc, què és això? No t'entendran. Li dius a un de l'Scottish National Party: jo soc independentista, no nacionalista, no t'entendran, no? En aquest sentit penso que hi ha hagut un gran retrocés, i l'altre dia en una entrevista a Nació Digital ho vaig dir clarament, perquè nosaltres hem de saber què som. Si tu saps el que ets, és igual el que diguin els altres que ets. No sé si m'explico. És a dir, el fet que jo em defineixi com a nacionalista, nosaltres coneixem la nostra història, oi? No vol dir ni que nosaltres haguem estat agressius amb ningú, ni que haguem apallissat ningú, ni que haguem matat ningú, res de tot això. Quina és la conseqüència d'haver retrocedit tant en aquell llenguatge? La conseqüència d'haver fet independentisme no nacionalista és, com que havíem d'arribar a la independència i havíem d'eixamplar moltíssim, no hem assolit l'objectiu, però és que a més no hem treballat per la llengua, perquè si tu ets independent no nacionalista vol dir que la teva prioritat és l'Estat. I la meva prioritat, sent independentista, és la llengua. És a dir, jo no crec que pugui haver-hi una independència deixant la llengua a un costat. Jo crec que hi ha d'haver un empoderament nacional i lingüístic i a partir d'aquí tu assoleixes l'Estat. I doncs això, aquesta és la reflexió bàsicament, que és molt important retrobar els mots i no anar acomplexats per la vida. Perquè si tu ja fas aquestes filigranes verbals, la gent nota que tu ets una persona o que els vols enganyar o que no ets prou fort. I si no ets prou fort, vol dir que no ets prou seductor. Deixeu-me que us posi un últim exemple. Vosaltres coneixeu gent normal, no? Gent del carrer. Què us resulta més seductor? Una persona que té les seves idees clares i sap el que vol, o una persona que s'apedreça tremolant? Sí? Jo diria que la primera persona, no? Doncs
com a projecte nacional, si nosaltres volem integrar els nouvinguts, hem de tenir clar el que som. I per tant, penso que ens hem de deixar de subterfugis, tenir clar què som, tenir clar què volem i transmetre-ho a la resta, de manera oberta i integradora, com hem estat sempre els catalans. El nostre país ha passat de 2 milions a 7 milions i mig. Sempre hem tingut un discurs integrador. Doncs tornem a retrobar la nostra essència, perquè si no el que passa, ara ho comentava, és que els usos lingüístics, com que no cuidem la llengua, els usos lingüístics a les escoles passen d'un 67% d'ús prioritari l'any 2006 a un 21%, si no fem polítiques lingüístiques. És veritat que hi ha hagut un augment demogràfic, tot el que vulgueu, però no s'han fet polítiques lingüístiques, perquè el tema nacional ha passat a un costat. I ara no tenim ni independència ni llengua. Per tant, en aquest sentit, és molt important retrobar els mots. Dit això, m'agradaria fer-li una pregunta al Pau, perquè el Pau ha escrit un decàleg, també. Si llegiu el seu llibre, el títol és Nivells i trencada, però hi ha 2 bonus tracks, per dir-ho així, un al final de tot i un abans. I un d'abans és un decàleg que resumeix una mica el que és la voluntat del seu llibre. La diferència entre ell i jo és que jo soc un tio molt pesat i jo he fet 160 pàgines i ell ha fet el seu decàleg en una pàgina i mitja, perquè és molt sintètic, és molt essencialista, per dir-ho així. I jo et volia fer, Pau, aquesta pregunta. Però el que es deia és el llenguatge, ha dit essencialista. Ell és volgut dir bastant lleig, No. És essencialista, va a l'essència de les coses. Essencialista vol dir això, anar a l'essència de les coses. A mi m'interessa molt el punt 9 del teu decàleg, que m'agradaria que ens expliquessis què vols dir quan dius un parlant, segur d'ell mateix, això que dèiem de l'autoestima, perquè l'autoestima també val per temes idiolectals, suposo, o dialectals. Un parlant segur d'ell mateix és un parlant creatiu. Què vols dir amb això, Pau? Bé, jo estaré perquè jo en realitat tenia ganes de parlar de xarxes, ara, llavors m'ho faré venir bé per anar a aquest tema, perquè fins ara encara no ho hem fet. I com que és un dels punts de discrepància que tenim, l'hem anat apartant per no esgarritxar-nos. Però avui el tocarem. Perquè en realitat tots dos som molt xarxaires, o xarxats, encara tenim derivats, això, xarxius, fins i tot, perquè tots dos som molt comunicatius, tenim xerrera, tenim ganes de dir coses i sobretot som prou rucs per pensar que se'n pot treure alguna cosa de profit o poden servir d'alguna cosa. Crec que la discrepància està amb això últim, més aviat. Però en tot cas, aprofito aquesta pregunta per situar-ho. A mi la dèria d'escriure el Nivells i trencada ve de fa molt de temps, perquè ja fa temps que dedico això, de fet des de sempre, i sempre m'ha amoïnat molt aquest patiment que teniu, la majoria. Si ara jo us pregunto, la llengua us fa patir? La majoria direu que no, o no s'assemblarà que us faci patir tant. Però si poso petits exemples de situacions, segur que tots us heu trobat en moments en què us hauríeu estimat més ser parlants de rus, per exemple, o de japonès, que es viu molt millor des del punt de vista lingüístic, perquè no t'has d'anar barallant contínuament, no només amb els altres, que és una cosa tràgica que fem. Jo això em fa patir molt a la xarxa. El dia que mani, la primera llei serà prohibir respondre a l'enemic a la xarxa, perquè és la manera més estúpida de malgastar energies. Si algú ho fa aquí a la sala, no cal que aixequi la mà, però li recomano. Prou de discutir-se amb l'enemic sobre si nosaltres tenim aquests drets o aquells altres. És l'enemic. No ho oblideu. O sigui, ho fan especialment i caiem de 4 grapes. Però encara menys discutir-se amb l'amic, és a dir, amb la pròpia trinxera, perquè nosaltres perdem, com diu la dita? Perdem la força per la boca, no? Llavors, concretament, un dels símptomes que a mi em va acabar de decidir que aquest llibre corria pressa va ser veure aquesta revifalla, que ha estat més que una revifalla del que en diem purisme o ultrapurisme lingüístic, això de què parlo, això d'anar
corregint a la gent pel món i no que parlin com el Tirant i la Carmesina, que parlaven un català molt bonic però que avui ja no funciona. Més enllà de la caricatura en què s'hagi arribat a convertir aquesta activitat, que ho és, una caricatura, si no fos que és molt més nociva que això, hi ha el que això implica com a símptoma, i el símptoma és molt clar. Una comunitat parlant que es passa la vida autocorregint-se perquè té la sensació que el que parla, el que diu, el que fa servir, el seu codi comunicatiu no hi arriba, no és suficient, no li basta, sempre està malament, és una comunitat malalta. Això, encara que ho sabem, els cognitius lingüistes ho sabem que fa molt de temps, ja ens ho va explicar, i ho va explicar a tothom, a més d'una manera molt clara en Solà, al Parlament fa 12 anys. Però bé, és igual, costa de fer arribar, doncs insistirem. És evident que això és un símptoma, perquè els altres puestos, sí, tot arreu, tothom a tot el món es baralla per coses de llengua, però no amb aquesta obsessió malaltissa d'unitat de visatge intensiva amb què ens barallem aquí. I encara menys es permet que gent que no sap un borrall de res vagi alliçonant els altres, i el que és pitjor, no alliçonant, sinó sobretot creant-los un complex. Ara, podria omplir 14 sessions com aquesta només amb exemples, però us posaré el d'ahir mateix, perquè compartim cada dia aquesta és la gràcia, cada sessió puc posar un exemple diferent perquè contínuament. El d'ahir em vaig trobar tot de gent molt enfadada perquè resulta que ara hem descobert que jo els he dit als nois del programa aquest del futbol de Catalunya Ràdio, la traducció de Torquemada, la sentiu, algú l'escolta? Sí? Sí. Tu no, doncs te'l recomano, perquè no et deu anar al futbol, però és igual, escolta, que et xalaràs igualment. Ara que ja els he explicat que no cal, que la línia del Nietzsche, que no cal que s'escarrassin a fer pronúncies fingides que no els hi pertoquen per dialecte, perquè algú els hi ha dit que és millor, i els vaig posar el cas, anava molt bé perquè ells mateixos m'ho havien demanat. Com li hem de dir el nou entrenador del Barça? Perquè clar, tots s'esforcen a dir Xavi. Xavi, amb aquesta X, amb aquesta xeix de menjar shawarma, és com ho diuen allà dalt, o sigui, l'oriental. Però no ho diem ni al central, ni molt menys per aquí. Vosaltres no dieu Xavi, que no? Però s'ha escampat aquesta llegenda de fa molts anys, no és una llegenda, és tota una feina, diguéssim, de presumpta depuració que es va passar molt la frenada als anys 60 i 70, per la qual va establir que hi havia uns trets que el català es considerava que eren bons i altres que eren dolents. Llavors, a tots els que diem Xavi, xocolata i xurros, resulta que fem malament i ens han estigmatitzat. No, perquè això no és bon català. El bon català diu xocolata i xurros. Doncs no, com que no és així, jo els explico. Ahir aquests nois ho van descobrir i molt enfadats per la xarxa, no, perquè això no està bé, perquè ens han ensenyat a dir Xavi, hem de dir Xavi. Però tu a casa com ho dius? No, jo dic Xavi. No, però jo a la ràdio es diu... Doncs això, tota aquesta barritura i tot aquest perdre temps i energies és una cosa que no hauria de passar. No hauria de passar. En una comunitat normal, la llengua es baralla per les coses normals, és a dir, l'evolució, els neologismes, una miqueta d'interferència, perquè interferència n'hi ha tot arreu, avui dia, en l'anglès, etc. Però no aquesta paranoia contínua. Llavors, ja li vaig a l'exemple que no, però m'hi estic costant a la resposta. Llavors, una manera de combatre aquesta batalla perduda permanent, que és la d'intentar evitar els castellanismes per aquí, els anglicismes per allà, però a més els catalans, perquè no són bons, és deixar de corregir i corregir-se i autocorregir-se, que encara és pitjor, sinó mirar, com us deia abans, mirar la llengua des de dalt, entendre el fet lingüístic globalment i veure que això és una qüestió de models, és a dir, d'oferir bons models. Els models bons que funcionen, i ara parlo a tot el planeta, a tot el món, a totes les societats, que tothom té un codi comunicatiu, són els que satisfan totes les necessitats dels parlants. És a dir, per tant, si nosaltres necessitem una paraula per dir que sortirem al camp, totalitat i tot, doncs empoderament. Que en aquest cas la copiem de l'anglès, d'acord, però està ben copiada, perquè és una paraula que està formada segons les normes de català. Però és igual, aquí diu una paraula, diu una expressió, un sintagma, un verb nou. Els que jugueu al paralògic, per exemple, qui juga al paralògic? A veure, aixequeu-la més fort. Hòstia, acabarem abans. Qui no juga al paralògic?
Els tres inadaptats. És molt gros això, però bueno. Doncs ja ho heu vist, no? Que estem allà jugant, hi ha coses que posem, que trobem així una mica de xamba, aviam si hi és o si no hi és, però ja que mentre l'esteu posant, diu, hòstia, clar, és que això podria tenir sentit, no? No sé, quin era l'avui? Groningen era l'avui? Rondineig. Veig que sortia rondineig, no? No, doncs a mi, amb un que de estava posant a mi, li he dit engrundir, el verb engrundir, Vale, sí, d'acord, no hi és, però oi que podria ser? Oi que podria voler alguna cosa engrundir? Mira, aquest dissabte ens engrundirem, no? Doncs això, que tots us hi heu trobat, és perquè en aquell moment esteu jugant, teniu la ment creativa i estan sortint coses. Les llengües normals funcionen així, perquè les llengües normals creen a partir del propi codi. Per tant, un parlant segur de mateix, un parlant que no pateix perquè un altre carallot sortirà i dirà diu aquí, diu allà, és un parlant tranquil i amb la ment paraulògica, permeteu el neologisme. I això, més enllà de la mera individualitat de cadascú, és el que necessitem ara mateix com a comunitat parlant, perquè per sortir aquest camp, posant-nos a la calça curta i sortir a guanyar, necessitem tenir el cap per crear rondinxos d'aquests o el que sigui. I en aquest sentit, no cal que, ja no ho mato, no cal que existeixi que el que és vàlid per la llengua és vàlid per l'altre. L'altre entès com a... Jo et vull fer una pregunta. Digue'm alguna paraula que s'hagi creat en català últimament de manera pròpia, és a dir, que s'hagi popularitzat i també parla'm una mica de l'exemple aquest que poses aquí al llibre, que ell diu, ostres, és que a Barcelona fa 30 anys tothom deia fer servir i en canvi l'estàndard TV3i ens l'està liquidant a Barcelona i ara tothom diu utilitzar o emprar a nivell literari. Pots comentar-ho això una miqueta? Ara m'ha vingut al cap. I paraules, allò que hem creat nosaltres de manera col·loquial i que s'hagin estès de manera autorreferencial, per dir-ho així, no imitant les altres paraules, també el món al cap. Com que passa allò del síndrome de la fulla en blanc, no? Que t'ho pregunto i no te'n recordes mai. Però sí que m'ha vingut al cap una cosa que vaig veure l'altre dia que vaig pensar que estava molt bé. No tenim pissarro. El vacunòdrom. El vacunòdrom. Vacunòdrom, per exemple, seria un exemple, vacunòdrom. O fins i tot vaccinòdrom, alerta, Vacunòdrom és una paraula perfectament ben creada, amb un sufix que tots entenem, que ja existeix i que per tant funciona. A mi m'ha vingut al cap una altra cosa que aparentment no és tan catalana, però que és com el primer nadó de l'any, que és català, perquè he nascut aquí. Que és, per això no volia escriure què és, ho diré en targarí perquè s'entengui millor, l'olíssim. Repeteixo a poc a poc, l'olíssim. L'olíssim, pels veterans, és un derivat, és un superlatiu format a partir d'aquest acròstic LOL, el teniu present? És una d'aquestes gracietes de les xarxes, però que ara ja s'ha convertit en una paraula. És un acròstic LOL que ve de l'expressió anglesa lots of love, que vol dir un colló de riure, és a dir, molt de riure, que s'ha popularitzat. Llavors el jovent d'aquí i el jovent de tot el món, què fa? Copia o absorbeix la interferència anglesa, que és la que mana. I per tant, quan amb una piulada escriu, tu ho fas, no? Tu escrius LOLs d'aquests, no? Hòstia. Jo sí. Doncs, tu et poses LOL, vol dir que t'ha fet molta gràcia. I aquest dia, una xiqueta de la secció aquella de la secció d'un programa va escriure l'olíssim, que volia dir, no és que em faci molta gràcia, és que encara em fot més, saps? I això és com el nano aquest que va néixer, és un català ja, perquè encara que tingui una arrel, clarament, és que no té una arrel anglesa, és que és un acròstic, encara més enllà, no és una paraula i en canvi s'ha convertit en una paraula. Doncs això és senyal, això és creativitat, això és bo i per tant hem d'estar contents d'incorporar-ho, perquè clar, si et fots a buscar una alternativa i et passa com a la pobra... Qui era ahir que ho deia? Ahir és una traductora desolada, ens va explicar que havia descobert que no es podia dir pipa. Tu ho vas veure? I què vas pensar?
va estranyar, però no vaig confirmar, suposo. Va estranyar. El que et va estranyar? No vas quedar desolat? Però pipa de menjar, de les pipes de bosses de pipes, no de fumar, Sí? Pipes. No, allò que, bueno, de nits en menjava, no? Però resulta que no, tu, que no n'hem menjat, és a dir... Mana? A l'amanida. També hi ha pervertits que em foten l'amanida. Resulta que no, que s'ha de dir... Penso que són llavors de girassol. Clar. Pobre canall. S'ha de tenir joc de clares, necessitem pipes del diccionari ràpidament, perquè si no, i llavors amb el dolíssim una mica va ser igual. Quina és l'alternativa? Alerta, perquè si volem que la llengua sigui funcional, i això, i així introdueixo el tema preferit en Gerard, que és el del jovent, necessitem que tothom estigui satisfet podent-se expressar. I clar, si l'ofereix el nano no sé quina alternativa de 3 paraules sobre guionets entremig, has fracassat d'entrada. Perquè en Gerard, que coneix bé el jovent i ha analitzat la gran catàstrofe del tancament del Super 3, sap que aquest és el punt, és un dels punts clau. Sí. Abans de respondre al Pau, us volia dir que el Pau va ben encaminat i jo me'n vaig adonar perquè som 3 amics que fem un digital, el trobareu a Twitter, que es diu l'Europeu. Jo a l'Europeu he entrevistat tant el Pau com un dels cappares de la correcció que parlava ell. Segurament us vindrà algun nom al cap. I el primer li vaig preguntar, escolta'm, tu quina solució em dones per acostar-me als joves a nivell de català col·loquial, no? Perquè, esclar, tu no te pots acostar als joves parlant en català o ja esmarquiada al segle XV. No connecten, no? Amb tu, de fet, és contraproduent i tot. I la resposta que vaig rebre és no hi he pensat prou. I vaig dir, hosti, tu, malament, no? I en canvi li vaig fer la mateixa pregunta al Pau i tu pots estar-hi més d'acord o menys, però me la vas saber respondre. I això ja et diu coses, no? Perquè, de fet, quan parlem de joves, en realitat el que parlem és del futur de la llengua. Perquè, com dic jo al llibre, una llengua sense joves és un holograma cadavèric. És a dir, és una cosa que existeix però que ja no té futur. Per tant, a mi m'és absolutament igual, m'ho invento, si un 80% de la gent de més de 65 anys a Tàrrega parla català. M'és igual. És a dir, a mi el que m'interessa és quin és el percentatge de parlants de català a la franja de 15 a 24 anys. I si m'apureu, de 24 a 35, que són els que tindran fills, perquè, clar, nosaltres som una cadena amb múltiples baules que té 1000 anys i que l'únic que ens falta és que una baula es trenqui o es mig trenqui perquè arribem a allò que deia el Fukuyama, al final de la història. És a dir, al final de la història de la nació catalana s'acaba si hi ha una sola baula de la cadena que desapareix. I penso que en aquest sentit hi ha hagut una actitud política, permeteu-me l'exageració, criminal dels nostres polítics els últims 20 anys. L'exemple que sempre us poso. L'any 2012, l'1 d'octubre, data gloriosa, el 2012 la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals va decidir que el canal 3XL s'anava a cap Pistraus. El canal 3XL, no sé si us en recordeu, era aquell canal multiplataforma que tenia una comunitat molt potent, no només a la tele, que feien Breaking Bad en català, no sé si us en recordeu. Breaking Bad és la sèrie, és la rehòstia americana, no? L'heu de mirar perquè és boníssima. La feien en català, al vespre. I els joves de 16 i 17 anys podien gaudir del senyor aquell que feia heroïna en un cotxe o cristall, no sé com en deien, en un cotxe, en català. Doncs van decidir que havien de tancar això i que havien de mantenir l'Esport 3. L'Esport 3, ahir van sortir dades d'audiència anual, per cert, té un 0,5% d'audiència a la tele analògica. Però és que encara pitjor, és que el Super 3, que el Super 3 vol dir el futur de la llengua, té un 0,4. I alguns caps de setmana, que és quan els nanos ronden per casa, no estan tan atrafegats, el Super 3 marca un 0,2% de share. I a més, no només perquè dius, mira, si tu en analògic fracasses, bueno, però suposo que fas molta feina a les xarxes, no? Que no són els nanos, els que tenen fills ja ho sabeu, tot el dia al mòbil, tot el dia a YouTube, tot...
però és que a més no tenen cap estratègia a les xarxes. Per tant, en aquest sentit, doncs, clar, és a dir, aquí el que hem de fer és dues coses. Una, penso jo, reflotar el Super 3, que ara mateix és un canal que agonitza. Dos, recuperar el 3XL multiplataforma, que és el que teníem, És a dir, hem de tornar a fer el que sabíem fer anteriorment i que hem deixat de fer per motius inconfessables. Pressions de la redacció de l'Esport 3, uns polítics que no s'assabenten de la pel·lícula, el que sigui. I a més, el que hem de fer és que del pressupost... Bé, clar, nosaltres tenim aquí un buc insígnia, no? Tenim un transatlàntic. Un transatlàntic que ara mateix, com deia el Tennessee Williams, és una petita embarcació de vela. És a dir, ara va com una petita embarcació de vela, però nosaltres tenim un transatlàntic que es diu Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que té un pressupost de 310 milions d'euros. Està aviat dit, no? 310 milions. Doncs el que hem de fer és que com a mínim dels 310 milions, 10 milions se'n vagin a les xarxes. Actualment, el pressupost per gent que produeixi continguts a les xarxes de la corporació és de 0 euros. És a dir, no sé si vau veure aquest estiu el Pol Gise, sabeu qui és? Un influencer en català, que va ser el que ho va iniciar tot, que té molts seguidors, que té vídeos que tenen 500.000 visualitzacions. 500.000 visualitzacions és una barbaritat. Va dir, escolta'm, no sé què fer amb la meva llengua. Per què no tinc feina en la meva llengua? És a dir, el tio fa vídeos en castellà que tenen 2 milions de visualitzacions, en català, a YouTube, el mercat és el que és, 500 visualitzacions, 2.000, 5.000, tenim sort, però clar, és que tenim una corporació que el que hauria de fer és reequilibrar el mercat. Clar, tenim un mercat petit, no? Per què tenim una administració? Per corregir les inèrcies del mercat. Per això guanyen les eleccions, no? Per corregir les inèrcies. Doncs tenim un senyor que es diu Pol Gise que cobra 0 euros de la corporació. I mentrestant estem pagant 2.300 treballadors a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals que cadascun cobra de mitjana 50.000 euros i no tenim ni 10.000 euros pel pobre Pol Gise que no sap què fer amb la seva llengua, és a dir, amb la nostra llengua. I aquest és un tio que sí que s'acostaria als joves. Per tant, tot això s'ha de reformular. Sembla que ja comença a haver-hi una mica de consciència. De fet, l'altre dia va sortir una notícia a Nació Digital que ara han arribat a un acord entre el PSC, Esquerra Republicana i Junts per reformular el que és el Consell de Govern, que ja sabeu que té el mandat caducadíssim, no? Jo confio que a partir d'ara s'hi posin. El que no podem fer és continuar com estem. Perquè si continuem com estem a nivell audiovisual entre els joves, passa el que jo denuncio al llibre. Que aquí poder Tàrrega encara no passa, però d'aquí 20 anys ja ho veurem. Perquè una cosa que us vull dir als targarins és no us refieu, que jo he estat en posta i m'han dit no, això aquí no ens passarà. Bueno, escolta'm, jo vinc d'una ciutat que es diu Figueres, que fa 25 anys tenia un 60% de catalanoparlants, no està malament, és grosseta, i ara poder té un 25%. En 20 anyets, Vale? Doncs... 5 minuts, 5 minuts, perquè continuar 5 minuts més. No t'enrotllis. No, que no m'enrotllo. Doncs, no, el que hem de fer és ara centrar-nos molt en el que és el món juvenil. Això ho hem de tenir en compte. I nosaltres, jo com a persona de 40 anys, no m'interessa que a mi la corporació s'adreci a mi el que m'interessa és que s'adreci al meu fill, que té 3 anys. Una pregunta que et volia fer, Pau, aquesta és més sociològica, per dir-ho així, però ell fa veure que no, però tot això ja ho entén i ho domina. Vull dir, jo l'he vist al Pau xerrant tant de temes més de lingüística pura i dura com de sociologia, perquè de sociolingüística jo l'he sentit parlar una hora en conferències i ell diu que no, però tot això ho domina. Tu quina creus que és la influència? És a dir, nosaltres tenim un model econòmic que s'ha anat turistificant i desindustrialitzant, no? És a dir, el PIB industrial fa uns anys era d'un 24% a Catalunya i ara és d'un 16%. I al mateix temps el que és el PIB turístic ha anat pujant. El model, per dir-ho així, Barcelona World. Tu creus que això té impacte en la llengua i en quin sentit? El PIB té impacte en la llengua quan tapa els insults. La PIB... És l'hora vostra, Si algú té ganes d'aixecar la mà i dir-ne alguna o fins i tot contestar aquesta pregunta de puta, doncs endavant, Allà, mira, no em saltarà. Evidentment que la llengua hi té un pes important que hi surt perdent si es fes globalitzat el turisme, que
evidentment que prioritzarem la llengua anglesa, la llengua francesa, els grans turistes, els grans països on les llengües potents són les llengües del món, l'anglès, el francès, l'espanyol, el xinès, que són grans mercats, i després, amb la pèrdua industrial, que podem posar marca catalana i prioritzar la nostra llengua, evidentment que aquí hem sortit perdent, però catastròficament. O sigui, que això serà una reculació i encara serà molt més gran si continuem mantenint aquest model. Això és... Ja està tu. Ja està. Perfectament descrit. Però tu també no te'n lliuraràs. Has de respondre, això. Sí, no, jo responc, i a més amb molt bon grat, perquè, clar, tu has fet una descripció del que ha passat. Jo, com que vaig endarrerit amb això, m'he intentat posar al dia, vaig llegir un llibre molt xulo que us recomano, d'en Ramon Aymerich, que es titula La fàbrica de turistes. No sé si l'heu vist, és publicat l'any o l'any passat, que explica una mica, ben explicat amb moltes dades, el que ha passat les conseqüències del model turístic. I efectivament, una de les conseqüències, entre moltes altres, és la desnacionalització. Hem de tenir present que tot això es produeix en un context de poti-poti global. És a dir, ara el món està xarcutat, tot ell, no només pel turisme, sinó també per la indústria, el moviment migratori, etc. I per tant, el poti-poti no el pots frenar. I em sembla que és una bona cosa tenir present, per no fer com hem tendit a fer, que és el que fan normalment els que els toca rebre, és la síndrome de la cosa apallissat, no? Per no patir tant, no mirar la realitat de cara. Això ho hem fet en la història i ho hem fet molt en la llengua, també. Però clar, aquí correm el perill que si no mirem les coses com són, aquesta última xarbotada ja se'ns endugui. Llavors, cal partir d'aquest punt de vista, d'aquesta certesa, que ara és inevitable. És a dir, el partit ja no el juguem dos. Ara saltem al camp 150 equips. I a més cal tenir consciència de les dimensions. No et pots fotre a lluitar contra les llengües hegemòniques, perquè és que no en tenen ni per començar. Però sí que tenim, per exemple, és una cosa que fins ara a mi em sorprèn, però que no hem considerat, amb aquesta falera només de mirar nosaltres i els veïns, com si el partit continués sent nosaltres contra ells, ens hem oblidat que hi ha altres equips petits que també tenen les de perdre. Llavors allà tenim possibles aliats. Jo poso un exemple una mica paradoxal, i ara parlo més de llengua que de política, però també un exemple una mica paradoxal, perquè el conec bé, el conec de primera mà, que és Itàlia. Itàlia és un país molt bonic, tots el coneixeu, tots hi heu estat, tots esteu enamorats i tots sabeu dir pizza i espagueti. Però és que Itàlia és el tipus, és la grandària de país que va darrere nostre. En el trampolí aquest que porta el penya-segat que les grans potències estan empenyent, nosaltres estem acostant a la punta, doncs que darrere nostre ja venen els estats petits, i estats que tenen lleis que els protegeixen, però que els serveixen de molt poc davant de la gran llei que impera ara, que no és la llei estatal. Per tant, aquesta conscienciació, soc conscient que soc una mica genèric, però és que m'interessa més el discurs moral ara mateix. Aquesta conscienciació que hem d'aprendre de com estan les coses és una feina global que ha de fer tothom, i també l'han de fer els italians. Diu els italians, diu tots els altres, perquè és probable que la preservació de la diversitat, que és aquesta etiqueta que ens agrada fer servir ara, acabi involucrant a molta més gent de la... És a dir, els petits són molt més que no pas ens pensem i es pensen ells. Insisteixo, Itàlia, però Suïssa, però també Polònia també són petits. I llavors jo ho miro d'aquesta manera. Hem de ser prou vius per saber trobar els aliats pertinents. Sí, si voleu fer alguna pregunta, doncs endavant. Si voleu fer preguntar qualsevol cosa. Això que comenteu també de la multiculturalitat, que el futur de la llengua està en què el català sigui llengua hegemònica per uns usos i el castellà per uns altres, i o sigui, ho he entès així, que es comenta que això, que la llengua té futur en determinades comunitats, com la Carme Junyent, que en determinades comunitats les llengües minoritàries no desapareixen perquè s'utilitzen exclusivament per uns usos, i en canvi
ja conviuen amb d'altres llengües. Aquesta història no... Jo diria que això els lingüistes en diuen principi de subsidiarietat. És a dir, tot el que es pugui fer en la llengua local o nacional, que es faci en la llengua nacional. El que no es pugui fer en la llengua nacional, doncs fes-ho, si pot ser, en l'anglès, que és la llengua més grossa de totes i que ara mateix aquí no entra en competència amb el català. Perquè si el català està en risc de substitució per part d'una altra llengua és en el castellà. Jo el que diria bàsicament és el català més que una llengua multicultural, el que ha de ser una llengua interracial. Jo amb això tinc molta obsessió. És a dir, vosaltres que podeu a Tàrrega, a l'Hospitalet Llobregat ho tenim molt complicat, però a Tàrrega intenteu que els nanos magrebins, que els nanos de l'Àfrica subsahariana, que els nanos de l'est que vinguin parlen en català, perquè el dia que n'hi hagi molts d'aquests, i a més els visibilitzem, els mitjans, que no es fa gaire, per cert, tots allò catalans de tota la vida i tal, el dia que els visibilitzem començarem a guanyar la partida i la gent començarà a perdre la diglòssia aquesta de dir ui, si té el color de pell negra o pigmentació negra, segur que no parla català. Per tant, vosaltres que podeu encara feu el favor de les escoles fer que els nanos parlin en català, aquests nanos d'altres llocs. Més preguntes? De què li serveix, per exemple? Has ficat l'exemple del Pol Gissé com a creador de contingut i de creador de contingut a Catalunya n'hi ha moltíssims i ara mateix s'ha creat una comunitat de TikTok molt maca que aplega més de 300 milions de visites amb el hashtag TikTokat. Aleshores el que no entenc és el fet que ara el CAP, o en aquest cas els mitjans catalans, prioritzi molt l'explotació de certs personatges, com per exemple la Juliana, el Long, aquests personatges que són molt vistos, de què li serveix explotar-los fins al màxim si al final, en volem introduir de nous, acabarà portant al fet d'introduir gent jove, el jovent es desinteressi igualment per el fet de veure aquestes persones tan repetitives. Això el que demostra és que l'estratègia és nul·la, perquè fixa't el que fan. Ells tenen una comunitat que es diu Adolescents Cat, segur que les segueixes a TikTok. Va haver-hi un gran boom d'una noia que es va passar del castellà al català que es diu Berta Roca. Si tu ara mires adolescents.cat, un 80% dels vídeos són de la Berta Roca, que no tenim més gent amb talent a TikTok. Jo a TikTok també m'ho miro, no? Tenim un munt de gent que fa les coses superbé, 80%. Ara s'han obsedit amb la Berta Roca, l'estan sucarrimant. Què fan, però, amb la Juliana Canet? Doncs en comptes de dir, ei, treballa a les xarxes, que és on hi ha els joves, no, la conviden al Tot es mou. Per tant, el que estan fent és parasitar-la pels adults, no pels adolescents. Això és el pitjor que pots fer. A la meva mare de 60 anys segurament el que diu la Juliana Canet no li interessa gaire. És una altra generació. Tu el que has de fer és adreçar-te als joves. I per tant, la Juliana que es quedi a les xarxes i ajuda-la a que arribi a com més joves millor. No sé per què tenim tan poc temps. Ara que ja estem posats. No, és que nosaltres veníem aquí, vull dir que estem encantats de venir a Tàrrega. Vull dir que sempre ens passa el mateix. L'altre dia a la fàbrica d'Ama ens van dir 35 minuts! I just quan estàvem començant a escalfar-nos, vinga, coitus interruptus. Nosaltres hem vingut aquí, hem fet 100 quilòmetres, vull dir, per parlar tant com vulgueu amb vosaltres. Vull dir que Sí, haureu fet 50, però... no, nosaltres no. La idea també és que la gent vagi faci tantes Sí. preguntes com No, preguntes. les teves que interessen més localment. Sí. Crec que va tenir disponible fins divendres, allò. Sí. Vull dir que per nosaltres podeu parlar i preguntar tant com vulgueu, Pregunta si tu et veus. Perquè abans hem tret el tema del paralògic, això és una mica fenomen. Creu que hauria de sortir un paralògic lleidatà o paralògic de Terres de l'Ebre, perquè és un normatiu. Sí, aquest és el problema, és que de fet involuntàriament... També ha sortit així espontània, no crec que els seus creadors tampoc es pensessin que hi hagués aquest boom, suposo. No, em pensaves que en realitat el problema és... No, per descomptat, no s'ho esperava. Però si tu t'ho proposessis et trobaries amb la mateixa dificultat que és. Quan es tracta de jugar és una cosa seriosa, ja ho sabeu, perquè ens hi posem amb l'ànima. Llavors, quan es tracta de jugar necessites un àrbitre. O un àrbitre, per dir-ho en català ja no dic. Llavors, clar, quin àrbitre tries? Això no és fàcil, perquè, clar, ells han triat el RIEC perquè és l'àrbitre oficial, és el que van, però podríem haver triat qualsevol altre diccionari que estigués en xarxa per poder-lo abocar.
Però si haguéssim triat l'enciclopèdia, o l'Alcover, o qualsevol altre diccionari, tindríem les 13 raons. O sigui, hi hauria les altres queixes, poder, però hi hauria protestes també. Per tant, en realitat això és bastant irresoluble. Ara sí que es podria mirar amb voluntat més ampliadora i tirar pel dret i fer el català imaginari. I llavors fotre-li o fer un paralògic inventat, per exemple, tot això és factible. Jo crec que, de fet, ara parlant seriosament, el joc aquest s'ha de desenvolupar més i se li han de treure més possibilitats, perquè en té moltes, una de les quals podria ser aquesta, per exemple, fer un paralògic dialectal i competir, però competir cadascú entre els altres, és a dir, no val, perquè tu el dialecte te'l saps, que tu només puguis escriure i que ser balear, per dir alguna cosa, no? Ara, improviso, però coses així, En tot cas, igualment no perdria aquest de positiu, que és el fet d'haver tenyit de positivitat la idea d'acostar-se a la llengua amb esperit creatiu, que en el fons jo crec que és la gran virtut que té aquest joc, perquè ara clar, ha començat, però si féssim aquesta xerrada, l'haguéssim fet d'aquí un any, llavors veuríem el recorregut que ha tingut, no? Si em permeteu, aquest estiu el Pau li van fer una entrevista al Món i ell mateix de la seva entrevista em va treure un titular que era molt llaminer, que deia Bonpreu ha fet més per la llengua que la Direcció General de Política Lingüística els darrers 10 anys, no? I jo ara hi pensava i pensava, hòstia, és que el paraulògic ha fet més per la llengua que la Direcció General de Política Lingüística els darrers 10 anys. Perquè aquest punt tan maco que tu veus a les xarxes, la meva mare que m'envia si ha fet 35 paraules, el meu germà n'ha fet 90, no he jugat, jo, paralògic ja us ho dic, però, hòstia, és molt maco això, no? I en aquest sentit el paralògic ha fet molt. Pel que fa al titular de la seva entrevista, doncs penso que és molt important què podem fer nosaltres, no? I jo sempre he dit l'autodeterminació per d'aquí 3 anys no. L'autodeterminació quotidiana i ara és l'única bona. Consum responsable. Quan ell diu, aquest estiu, permeteu-me que us ho expliqui, tant el Pau com jo vam dinar amb el senyor Joan Juan, el senyor Bonpreu. I us puc assegurar que ells el tema del català el tenien claríssim. Ells no es posen en política perquè no és la seva feina, però ells el tema de l'atenció en català al que és els consumidors el tenen claríssim. Per tant, en aquest sentit, què podem fer nosaltres? Que molta gent no ho fa. I molts són superunilateralistes i els polítics són uns traïdors i no sé què. Jo crec un munt. Comprar comerços. Aquí al centre de Tàrrega en teniu que fan ús de la llengua catalana. Hem de cuidar el petit comerç perquè tot el que siguin diners és poder. Enteneu? És a dir, els diners són el màxim poder que tu tens com a ciutadà i consumidor. I l'altre, doncs com que jo em conec una mica el que són els grans supermercats de Tàrrega, no? Allà en aquella banda teniu un Lidl, també teniu un Capravo Eroski, també teniu un Mercadona i a l'altra banda en teniu un altre, doncs sempre és interessant tu anar allà on saps que cuiden la teva llengua. Penso jo en aquest sentit. Hi ha queixes en el món digital, el català què? Què gràcies? Tota gent diu que en el món digital el català està desaparegut, com es pot fer per tirar endavant aquest idioma? El català s'ha desaparegut al món digital? Sí, que les paraules que fan servir per comunicar-se són totes en anglès, gairebé. No, a l'hora de moure, o potser dic malament el digital i vull dir una altra cosa, però és igual, va en aquesta línia, tot el que és... No, t'ho dic perquè precisament una de les poques dades que dona el famós informe de la Plataforma per la Llengua, que fan anualment i que consisteix bàsicament en enxorrar-nos la moral, però present aquest llibret de 50 pàgines que publica cada plataforma i diu agafa 50 dades deslligades, sense relació les unes amb les altres, per mesurar el termòmetre de la llengua, no? I els últims anys és una catàstrofe darrere l'altra, i en canvi una de les poques que es manté bé és precisament la salut de la llengua a internet, però clar, refereixen a Viquipèdia, per això dic que no sé si... Aquí és per exemple, a l'aeroport d'Alguaire hi ha moltes empreses, molt internacionals. Aquestes fan servir en anglès, no fan servir en català, per comunicar-se amb aquests fius, no?
van fer res, no? És una mica el de Barcelona, però clar, Barcelona potser se pot parar, però... Jo entenc això amb la lògica del que dèiem abans, és a dir, aquest corró que representen les llengües hegemòniques, les expansives, que són molt poquetes, perquè en el planeta hi ha molt poques llengües que creixin en nombre de parlats, em refereixo, i de presència, és la seva normalitat. O sigui, per l'anglès és normal ser present a tots els aeroports i manifestacions del món, En canvi, per nosaltres això és una batalla. I clar, tenim tantes batalles que no donem a l'abast. Per això deia abans que l'Ajuntament d'Albaida o qui sigui, la Generalitat o qui sigui que li toqui combatre per la retolació de l'aeroport, segurament obtindrà resultats molt diferents si ho fa tot sol i va lluitar així com un David contra Goliat contra les companyies o qui sigui que posi aquella retolació, que si prèviament hi ha hagut el que sigui una trobada, una campanya, unes reunions, una estratègia de damnificats diversos. Saps què vull dir? És a dir, l'Universitat de l'Aire i el de Fossano, el Piemont i el d'allà a Suïssa, saps? És a dir, perquè sí, perquè si la batalla sempre és el gros contra el petit i a cada banda del sota el petit, el resultat està cantat. Llavors, en aquest sentit, és un bon exemple. Ara, si ens ajuntem tots conscients que som els petits i que una estratègia comuna ens afavorirà, fem-ho perquè, clar, si en Goliat hi arriben pedrades a tot arreu, no és el mateix, saps què vull dir? Però vaja, és el... Ara que el Pau parlava de retolació, m'ha vingut al cap una cosa. I és que jo penso que és molt important en el nostre projecte nacional deixar la retòrica i passar a la concreció de les coses. Per exemple, heu sentit parlar molt del que és el control del territori. Jo ja us ho he dit, el millor que podeu fer per Tàrrega és que a Tàrrega continuï sent el català la llengua hegemònica. Vosaltres com a targarins no us preocupeu per Barcelona, preocupeu-vos per Tàrrega. És la vostra aportació al país i l'heu de fer bé. Ahir va sortir una notícia que l'Ajuntament d'Olot ha avisat a 11 establiments que estan retolats en castellà que ho han de canviar. Primer, de manera pedagògica, han de complir la llei. Les lleis són per complir-les, doncs vinga, som-hi, han de complir la llei i que si no retolen en català els hi posaran una sanció per no respectar els acords de convivència d'aquest país, perquè les lleis són acords de convivència. Això és control del territori. Per tant, és molt important que la retolació sigui en català. Què més és control del territori? Doncs ahir mateix a Olot va sortir al revés. Va haver-hi una pacient que se'n va anar al CAP i que, atenció, estem parlant de drets civils, afroamericans a Alabama. Estem parlant d'afroamericans a Alabama. Els afroamericans som nosaltres, i Alabama és Catalunya. Li van dir que si parlaven català que no la tenien. Què vol dir control del territori? Doncs jo us animo, el dia que surti el Nova Tàrrega, a Ràdio Tàrrega o a Segre, que quan hi ha hagut una persona de Tàrrega que no l'han pogut atendre al CAP, control del territori vol dir que això no passa endebades. És a dir, que vosaltres, Òmnium, ANC de Tàrrega i qui sigui, s'organitza de manera que això no torni a passar. És a dir, en comptes de lamentar-nos tots a les xarxes i tots a Facebook de oh, que malament que estem, com heu organitzat aquest acte, doncs us organitzeu per anar al CAP de Tàrrega i que torni a ser impossible, per pressió social, que es torni a produir una conculcació de drets civils com aquesta. Pensem a partir d'ara coses pràctiques. Deixem les històries abstractes. Control del territori vol dir això. Retolació en català, escola en català, interacció en català i els hospitals i els CAPs en català també. Hi ha un altre pas a fer. Resulta que aquí també no costa gaire oblidar el castellà. Encara el principal problema és el noticiari que TV3 moltes vegades et posa el ministre no sé quantes en castellà. Però això que dius, control del territori, és justament fer com van fer els flamencs. De cop i volta van oblidar el francès. La Constitució ens obliga a saber-ho, però una cosa que sabem la podem oblidar. I no costa gaire. Simplement, el que no hi és en castellà, el que no hi és en català no hi és. I si no hi és, doncs és un servei que no ens ofereix estar. Sí, de fet, els flamencs, a veure,
ells anaven cap a la dissolució, no fa tants anys, fa 50 anys. De fet, ja es van dissoldre a la seva Jerusalem històrica, és a dir, a Brussel·les. Tu vas a Brussel·les i el nombre de neerlandòfons és un 7%. És a dir, a València es parla més català que holandès a Brussel·les. Anaven cap a la dissolució i també el que és les regions limítrofes de... Escolta'm, aquesta gent van reaccionar. I va haver-hi un dia que van dir, ostres, tu, és que també és veritat que no estaven tan fotuts com nosaltres, a nivell demogràfic, però bueno, vull dir que no és exactament correlacionable, però va per aquí. Doncs ells van dir, doncs ara oblidarem el francès i si se'ns adreça direm, no, digue'm un anglès. Perquè ells saben que, evidentment, l'holandès o el neerlandès no és una llengua global. I van fer aquest saltino i han oblidat el francès. I això ha fet que el neerlandès avancés. Sense autoestima no hi ha cap llengua que pugui sobreviure, amb estat o sense estat. Per tant, la salut d'una llengua depèn de l'autoestima dels seus parlants. Per això us dic que sí, que no he matat a ningú, soc nacionalista. Hi ha més preguntes? I a TV3 quin cost li suposa tornar a reemetre, per exemple, en aquest cas, coses com del 3XL, que ja estan doblades al català, en teoria el cost hauria de ser zero, perquè en teoria ja les tenim. Per tant, per què no es fa això? Perquè, sincerament, els és igual el que el jovent pugui tenir aquest servei, o bàsicament ja directament prefereixen centrar-se en altres coses, en aquest cas més importants, com finançar una pila de roba. Tinc una mica un planta baixa que et trucarà, perquè vagis a la tertúlia i heu d'explicar-li en català. A veure, TV3 la corporació és un instrument polític, això és el primer que hem de tenir clar. No és una televisió. És un instrument polític i està al servei del poder. Hi ha diverses dificultats, una de les quals també és tan banal, com això altre que dèiem abans, que és una hipertròfia contractual, és a dir, de plantilla. Pensa que jo no ho sé perquè no tinc traça pels números, però encara que se'ls estudia de memòria sap quants redactors hi ha a la redacció d'Esports de TV3. 150. Clar, és que 150, és que jo ningú crec, perquè és que fa riure, hi ha cap redactor, perquè sempre que anem a una xerrada sempre en surto, perquè no n'hi ha tants. D'entrada s'hauria de desmantellar 3/4 parts d'aquesta redacció. I qui diu a l'Esports diu... Jo he treballat alguna vegada en aquella casa i efectivament és el puesto aquell que té la sensació que s'ha entrat en un ministeri, que dius, aquell que fot i no ho sap ningú. Si afegeixes això a la instrumentalització política que es fa tant a favor com en contra, perquè recorda que a més hi ha el famós Consell Audiovisual, que és el que ho va fiscalitzar contínuament, veuràs que la lògica que hi ha darrere del funcionament d'un aparell propagandístic com aquest no és la lògica ni del mercat ni la nostra, que és la ingènua del ciutadà que es pensa que les coses estan. De manera que, si no s'ha fet fins ara, vol dir que no és tan fàcil. La pregunta que tu feies, evidentment nosaltres tenim bola de drac en català i tot el que tu vulguis, però hi ha una qüestió de drets d'emissió, a tu et costa pasta tornar a emetre. No és allò que tu ja ho tens doblat i ho pots emetre quan vulguis. No, això són calés. Quin és el problema? Que tenim pocs calés per dedicar a aquestes coses, perquè se'n van en sous la major part. Clar, un 60% dels 300 milions se'n van en sous. Estic parlant de 170 milions, quan haurien de ser 70 milions com a molt. És a dir, tindries 100 milions. Tu saps el que faríem amb 100 milions? Podries emetre bola de drac a 400.000. El GT, l'últim bola de drac, però no ho podem fer. És a dir, anem ofegats. Perquè la hipertròfia aquesta que deia el Pau. Però clar, no és allò, tu tens el doblatge i l'emets quan vols. No funciona així. Molt bé, si teniu més preguntes, ara és l'hora. Res? Doncs bé, jo sí que m'havia preparat preguntes. A veure, tinc moltes. Ara aquí hi havia secret. Ara. Ja és que en tinc moltes. I ja t'he dit abans, perquè jo ja patia. I de tot. Vinga. Però bé, no sé per on començar. Primerament, fa poc m'he llegit aquest llibre que he publicat el 1990, o sigui, ja fa 30 anys, que es diu El futur de la llengua catalana. Llavors és una sèrie recopila una sèrie d'assajos i volia comentar alguna cosa
sobre l'assaig dels models Prats, que en veritat és relativament semblant o s'exposen ja unes idees que s'han comentat aquí. Però ell també recalca, per exemple, que ara mateix, això al 1990, o sigui fa 30 anys, ell va veure que estàvem en un procés de substitució lingüística. I deia que això passava perquè estem en l'actual estat de bilingüització de la societat és molt alt i perquè hi ha una degradació de la qualitat del català oral, sobretot per molts castellanismes, i el que també ja diu el Pau Vidal, també la pèrdua del català més informal. Llavors, vosaltres dos penseu que realment estem immersos en aquest procés de substitució i en cas de que sí, com d'avançat el veieu? Home, a veure, no es tracta de veure-ho, diu tothom, això està als ulls de tothom i és clar, i tota la sociolingüística ho sap, i els únics que fan veure que no ho saben són una vegada més la classe política, perquè saben que quan vol saber alguna cosa certa has d'anar a la ciència, no has d'anar a la política, per tant sí, fem un procés de substitució. Ara, que ara hem arribat al llindar de la irreversibilitat i per tant la sort, la bona notícia, és que ens estem posant les calces curtes de sortir a jugar al partit i el jugarem. O sembla que tenim ganes de jugar-lo, alguns. Una de les causes que han contribuït a aquesta situació, a aquesta baixada de l'ús, sobretot, és la submissió. La submissió entesa en sentit de submissió mental. És aquesta idea que es concreta més visiblement en el canvi de llengua. I no ho explico perquè tots sabeu què és. I llavors, per combatre això, una de les coses que cal assumir, lligat amb això que deies tu fa un moment, de la... Tu com has dit que ho diem a la subsidiarietat, és ficar-se al cap que si hem de revertir el procés de substitució, el castellà ha de recular. Aquesta és una cosa molt clara. I això xoca amb la mentalitat llirista i monista del poble català. Que nosaltres som molt bones persones, som els campions de les causes perdudes, però algun dia serem els campions de la nostra pròpia causa perduda. Llavors ser campions no servia de res. Per tant, no només ara s'establiran aquí i a tot el món nous equilibris lingüístics, perquè insisteix, el món és un poti-poti i ara és així, sinó que a més el terreny que nosaltres recuperarem l'ha de perdre algú, i en aquest cas l'ha de perdre el castellà. Això és una cosa que hem de tenir clara, no hem de tenir por de dir, i no hem de tenir por de dir amb aquests xiquets que deia abans en Gerard. Perquè si fem allò de tremolar, és a dir, bueno, sí, però no, però aquí hi cap tothom i aquí tots som amics, no som amics perquè no hi cap tothom. No em refereixo al sentit demogràfic, sinó de llengua estic parlant. Per tant, és una fase que ara, si volem, insisteixo, si volem que això sigui així, ens hem de mentalitzar, perquè no n'hi ha per tothom, i el que un guanya l'altre ho perd. Per tant, és tan senzill com començar a assumir i actuar en conseqüència. Ara, la realitat és la que és i per tant, si la negues, sí que no soluciona el problema. I sí, el procés de substitució està en marxa, és feina nostra aturar-lo. Sí, a veure, el procés de substitució sempre solen dir els lingüistes que està tocat de mort quan es produeix la interrupció intergeneracional a nivell familiar. Aquí a Catalunya se'n comencen a veure alguns casos en parelles mixtes, però no és un fenomen generalitzat. Se'n veuen casos a l'àrea metropolitana, no és un fenomen generalitzat, però a nivell social, o sigui que hi ha una substitució lingüística a nivell social, d'interacció entre parlants. El castellà ha avançat moltíssim a nivell social. Però quan parlem de catalanoparlants, a mi una cosa que m'emprenya molt és que només pensem en Catalunya. Em molesta molt. Perquè els vostres descendents que tenen per cognom Verdú, a Tàrrega, a Agramunt, que són a València, doncs ells ja l'han patit la interrupció intergeneracional a moltes ciutats. Per tant, nosaltres hem de tenir clar que els catalanoparlants som experts en substitució lingüística i de fa anys els límits administratius no han de ser els límits del nostre món. Perquè si el nostre món arriba fins a Crevillent, fins a Guardamar, no pot ser que tu hagis visitat Tòquio, això ho dic al llibre, no pot ser que tu dominis els barris de Tòquio
i no hagis estat mai al Gira. No té trellat, això no té trellat. Per tant, allà sí que està més avançada la substitució lingüística. Aquí menys, però podríem arribar a un procés de valencianització. I, de fet, està en marxa. Hem de posar coses damunt la taula per revertir-ho. 1. Acabar amb la diglòssia o submissió lingüística. 2. Fer polítiques a favor de la llengua. I 3. No llançar-nos pedres a la pròpia taulada. Un exemple. Sempre que veieu un polític que us digui sí a tot, sí a Barcelona World, sí als Jocs Olímpics, aquest tio no està pensant en la llengua per res. Barcelona World vol dir que si el tarragonès té un 30% de catalanoparlants, vol dir que en 10 anys ha de passar un 20%. Això és el que t'està dient. Hem de relacionar les coses, Ja sabeu, a PortAventura t'atenen en català i van els vostres fills a treballar a PortAventura, oi que no? Són feines precàries. Barcelona World vol dir el català de retrocedir més al tarragonès. Per tant, el que no podem fer és llançar-nos pedres a la nostra pròpia taulada. Si mai m'ho invento, això, jo no domino política targarina, si mai el vostre alcalde o alcaldessa en aquest cas us diu perquè estem molt contents i Tàrrega passarà a tenir 25.000 habitants. Cuidado lo que dius, Pedrín. No, passarà a tenir 25.000 habitants perquè hem de ser més grans perquè ha de ser més gran que Balaguer. Això ens va passar a Figueres, No pot ser que Girona sigui més gran, sigui el doble que Figueres. Hem de créixer. No. És a dir, l'important és que integrem. Créixer descontroladament és una manera de castellanitzar. Per tant, tingueu-ho present quan sentiu aquests discursos, les conseqüències que tenen. Si us he dit alguna altra pregunta o alguna cosa. Bé, jo continuo fent retrospectiva en aquest text del 1990, que jo no havia ni nascut, per cert, i en un moment diuen: estic segur que la tasca de normalització ha aconseguit apuntalar precàriament un edifici que s'ensorrava, si bé no podem ignorar que encara vivim en una casa que amenaça ruïna. Aquesta convicció es fa cada dia més forta i ja n'hi ha molts que abandonen un sostre tan insegur. Si l'única proposta que podem oferir és la resistencial, estem perduts. Ningú no pot viure anys i més anys en la tensió heroica dels grans gestos tràgics. Llavors, vosaltres creieu que hem avançat des d'aquesta època o continuem igual o encara pitjor? Quin comentari més podríeu afegir? El Pau té més perspectiva, per tant, li deixo a ell aquesta resposta. Jo al matí penso que hem avançat i a la tarda hem retrocedit. Però depèn molt, perquè veig que aquesta metàfora és molt xula. La vaig veure aquest dia un altre que explicava una cosa semblant i deia, tornant un moment que l'havien corregit a la xarxa, i va dir que aquests paios que van corregir em recorda una casa que s'està ensorrant perquè hi ha un terratrèmol i un tio puja a les golfes i intenta salvar les 3 figuretes de lladró. Va semblar una imatge molt de sentit, això de la casa i el terratrèmol. Jo tinc la impressió que no hem avançat gaire, perquè em sembla que ens costa molt passar més enllà del plan. Detecto, o almenys he detectat fins ara, perquè és veritat que sí que hi ha una bona notícia, que és el canvi en la Direcció General de Política Lingüística, estic dient, que fins i tot ha canviat de nom i de rang, se suposa que ha pujat, Secretaria General. La persona que hi ha al mando és millor que qualsevol de les últimes, descomptant la primera, que era l'Aina Moll, em penso, però crec que a escala ciutadana el discurs, és a dir, de la gent, el discurs sobre el bilingüisme ha fet molt de mal i continua fent molt de mal perquè ens el continuem creient. La gent se'l continua creient. Costa moltíssim desactivar-lo, costa moltíssim entendre que és una trampa. I en aquest sentit, diria que estem pitjor, perquè a diferència de fa 30 anys, ara ja hi ha una generació i mitja, per no dir dues, pràcticament, que ha crescut en aquest ambient, en aquesta atmosfera. És més, una cosa que sí que hem detectat, fent treball de carrer, és que, a diferència de la generació nostra, la meva com a mínim, fins i tot la teva, en què la tria de llengua davant de l'interlocutor respon a criteris
ideològics, de consciència, morals de vegades, en aquestes generacions per sota dels 30-25, el fet de canviar de llengua, és a dir, de cometre això que en diem deslleialtat lingüística, no és vist com una cosa negativa, sinó tot el contrari, com positiva, perquè s'entén com un acte de llibertat. És a dir, el discurs de la Coca-Cola, com pots triar tot, pots triar la beguda que vols prendre, el país on vols anar de vacances, el magatzem on t'aniràs a comprar els mobles, i també la llengua, perquè tot es pot triar, perquè tot és subjecte de llibertat, fa que també el canvi de llengües. És a dir, el salt moral és bastant bastiota, perquè clar, afrontar aquesta generació amb el paradigma antic no funciona, si és que això és veritat. No és una tendència encara general, però sí que es detecta. Llavors has de canviar d'estratègia, has de canviar d'armes, perquè dir-li a un jove que està convençut que si parla amb els seus amics sud-americans en castellà és perquè ell és lliure de fer-ho, està com un acte de llibertat, i li dius que no, perquè el català està en perill, és parlar-li un xino, no té res. I en aquest sentit... Llavors com s'ha de fer? No s'ha de fer. Vaig pensar en una conversa de l'altre dia, fa 2 setmanes, al pont de desembre, amb els meus, i els hi passa això. 5 o 6 de colla, 5 o 6 de colla, 2 són castellano parlants d'Urís, la resta catalano parlants, i gairebé totes les converses les fan en castellà. I intentar-nos entendre que no era natural ni normal, que ells canviessin de llengua, però no. Mira, t'ho diré francament, no sabem, encara no sabem, i estem treballant, i el que és bo és que ja hem entès que hem de treballar amb això, perquè fins ara, i de fet encara a fora, és a dir, fora del gremi, diguem-ho així, encara imperen paradigma antic, i el paradigma antic per Sant Llavors no funciona. Ara ja som conscients que això passa i ho hem d'afrontar i hem de trobar estratègies. No sabem quines són, perquè clar, l'enemic, o sigui, la Coca-Cola és molt forta, la potència de la Coca-Cola. La Coca-Cola vol dir la vida moderna, és la xarxa, el YouTube, tot allò on s'alimenten els teus nebots, clar, tot els hi parla amb un codi que resulta que després a casa ens diem que no, que ha de ser un altre. Per tant, no és gens fàcil. Qualsevol idea que tingueu ens ajudareu, perquè nosaltres busquem, tu tens una? Va comentar a Joan Pere, aquest senyor que va iniciar l'escola de Persona, que a França, a Catalunya Nord, els joves, fa uns 50 anys, parlaven català per poder lligar amb les noies, perquè era més maco, més suau, de segon el francès, doncs potser en aquesta línia, no sé si seria, no sé si podria provar, però el teu nebot evidentment de Titoput no servirà, però jo va explicar com una anècdota que li va passar. Hi ha el mantra aquest també que hem sent moltes vegades, que és tota la llengua del professorat, la llengua obligada, la llengua institucional, i que per tant també, però jo no, aquesta tampoc no la crec, això s'ho diu. No, això ho va explicar ell i jo va fer l'escola major allà, a Catalunya Nord. De fet, el que sí que una mica sabem per anar les coses, perquè diguéssim, és més o menys els corrents que funcionen, és la creació de models. És a dir, nosaltres fallem segurament segurament, amb tota certesa, en la construcció de models que puguin imitar les generacions, aquelles edats en què el desenvolupament personal, també cognitiu, sobretot personal i emocional, consisteix a imitar, perquè necessiten aquest reforç. Llavors, una pista seria entendre que nosaltres el sector més baix cultural i social, és a dir, el pinxo de carrer, els baixos fons, tot el que seria les brutors i les brutícies, tot això hem arraconat, perquè una mica hem associat la cultura catalana al noucentista, tenim encara aquesta rèmora noucentista. Llavors a nosaltres insultar, parlar malament o amenaçar o fer el pinxo de barri sembla que no ens acaba d'agradar. Aquí tenim una llacuna que jo crec que s'ha d'omplir, s'ha de treballar. Ara, quina forma tindrà això? No ho sé, us podrien enviar brigades de nanos d'aquests que siguin xuletes i no ho són pels barris a combinar els altres en català. A veure, fa riure, però almenys els hi funciona, perquè
Els aparellitos de l'escola són tots castellans, és a dir, perquè forma part de la seva cultura, és a dir, és una transmissió cultural que funciona, perquè els nanos catalans s'acoquinen. Jo també m'acoquinava, i pensava, com és que mi sempre m'ha... És igual. Vull dir que cadascú té l'experiència que té, però una mica vença aquesta rèmora històrica del no, nosaltres hem de ser bons, únics i fer bona olor, sempre, saps? Tu deies, perquè és l'escola, el model. És que un dels problemes que tenim és que ni els professors són models als nanos. L'altre dia l'enquesta que va publicar el Departament d'Educació deia que només un 46% dels mestres i professors d'aquest país mantenen el català amb alumnes castellanoparlants. Això ja és un model. També en aquest sentit, doncs, els referents, és a dir, necessitem lleure, necessitem referents externs en català, però evidentment l'escola continua tenint un paper important. I el té en alguns llocs, però en altres no. En altres llocs, l'escola és un reflex de la societat. Si l'escola i els mitjans de comunicació són un reflex de la diglòsia social, estem perduts. És a dir, l'escola i la Corporació Catalana de Mitjans d'Audiovisual, TV3, no han de ser un reflex de la societat, han de ser un element transformador, perquè si no, estem perduts. Vull explicar una anècdota sobre això del canvi de llengua tarda, i és que no fa gaire vaig conèixer una noia que treballava al Telepizza de Tàrrega, que jo no sé d'insistir, però estic una mica desconnectat, doncs portava ja mesos treballant. I una noia llatinoamericana, jo la portava simplement per l'Ajuntament del Camp de Barcelona i pujar-la a la cara, doncs, tot el final. Llavors, aquesta noia portava 3 o 4 mesos al Madrid treballant i realment no m'entenia en català, perquè es pot imaginar la situació que tothom que va al Telepizza, doncs, si llegeix en català, sí, que això és una cosa que està massa estesa a tot arreu del territori de la catalanofonia. I no sé, tinc més preguntes. Però no, llavors no... Què? Bé, llavors no sentiva l'anècdota. Tenia substància la cosa, pensava. No, és només l'anècdota, perquè es fa la idea de com està l'assumpte aquí. Però és que és una anècdota excepcional. Jo també no la vaig trobar. La noia de la Telepizza? No vaig anar 15 dies. I el dijous vaig haver de preguntar-li quines ofertes hi havia del dia i és que no em sabia ni entendre ni contestar. Llavors vaig preguntar, i què és una pizza de carne? Perquè ella m'havia fet la llista i una de les pizzas era de carne. I va dir, no sé, creo que tiene venado. O sigui, era un cas superexcepcional a guitarra, perquè en base es pot viure bastant sense utilitzar el castellà. I llavors el segon dia, quan li vaig demanar una pizza de carne, realment em va tornar a donar la pizza de carne que m'esperava que em donés. Bueno, pues mira. Ja, però també és un problema aquí que perquè les caixeres no els donen la gana de canviar el l'idioma. O sigui, també anar en castellà i s'ha acabat, Sí, clar, com a catalanoparlants que hem de ser agressius o no hem de ser agressius? Aquí què passa? Perdona, és que no sé què parlar. O sigui, com a catalanoparlants que hem de ser agressius davant nosaltres hem de reclamar els nostres drets lingüístics o hem de ser passius d'una manera de no, escolta, segueixen insistint i parlant a poc a poc, fins que ho entengui al final ho canvies de llengua o què fas? Llibre de reclamacions o te'n vas? Què hem de fer en aquest cas? Perquè totes les respostes que ens han donat sempre és que si ho fas d'aquesta manera, evidentment que no hi hagi gent que es vulgui sumar a parlar català, perquè l'esteu com imposant. És aquest el raonament que sempre acabo rebent jo quan jo intento sempre parlar en català. De qui? De la gent que, per exemple, les caixeres a Barcelona, se'n parlen amb mi, sempre em sent llegint en castellà. No. Qui ens fa aquest raonament? Bueno, per exemple, la classe de sociolingüística que com a estudiant, vam parlar d'això i que el raonament que m'acaba concloent era que era un fruit d'una imposició. Sí, clar, normal que vulgueu que el català estigui perdent parlants, perquè, clar, sembla que el vulgueu imposar a la força. Això ho va dir el professor? Sí. Ho va dir el professor, però d'una manera que... Has suposo, no? Has canviat de grup, no? Suposo. No. Sí, bàsicament com a raonament que li donaven les persones castellanoparlants a ell. I llavors això vam exposar a classe per parlar-ne. Però no el professor, que allò sempre es mantenia fet amb la teoria. Tot això són relacions de poder. I esclar, el català ha de ser una llengua que exerceixi el poder. I esclar que fer retolar algú en català
és una imposició legal, però és que precisament la gent que t'ho dirà són els que tenen 500 lleis, em sembla que són, que imposen el castellà obligatòriament a diversos sectors. És a dir, quan ells fan servir aquest llenguatge, a tu no t'ha de complexar gens. Vull dir, en aquest sentit, esclar que nosaltres hem d'imposar el castellà, perquè si no, el català, perdó, perquè si no ens imposaran el castellà. I en aquest sentit no pots anar comprant el marc mental de l'enemic. Si compres el marc mental de l'enemic, aleshores te complexes i no fa res més que regular. Et posaré un exemple. Quan vaig anar a Amposta, em va dir un nano que hi havia allà, perquè aleshores tu què proposes? Que ens posem talibans en el tema de la llengua? I li vaig dir, ja està, ja hem perdut. És a dir, si ser ferm, si ser empoderat, defensar la llengua, és ser un taliban, el llenguatge, no quedem de llenguatge, ja no cal que sortim a jugar. No cal, perquè ja hem perdut. Si tu ja utilitzes el llenguatge de l'enemic, ja hem perdut. Per tant, tu no has de dir nosaltres hem d'imposar el català. No, però no pots entrar en el seu marc mental complexat. Diguin el que vulguin, Però dic imposar nosaltres, és a dir, nosaltres què hem de fer com a catalanoparlants? Com reaccionem davant d'aquests atacs? Què fiquem un llibre de reclamacions a l'empresa? No, jo diré una cosa, jo no vaig a cap empresa, en principi, a veure, de tant en tant sí que vaig amb els amics i vaig a un bar o m'atenen en castellà, no vaig allà, no? Però a la meva vida quotidiana no faig cap consum que no tingui la llengua catalana com a prioritària. No penseu que són millor mesures afavoridores, mesures d'incentiu fiscal, d'incentiu que no pas... No dic perquè no es pugui penalitzar una empresa gran que reiteradament obvia la llengua, però en el cas de petites empreses, ara pensava en 2 o 3 establiments que recentment han retrobat en castellà. No sé... Això ja es fa. És a dir, ja ho he dit... Ja es fa i tot i així s'està retrobat. El Blot han anat primer allà, els han explicat qüestions pedagògiques i precisament la notícia el que deia és la major part dels 11 establiments ho han entès i han iniciat el procediment per canviar el d'allò. Però escolta'm, en últim cas, és dir, has d'exercir el poder, perquè ells ho fan de manera impietosa. I el que no podem fer nosaltres és, nosaltres ho farem amb el llirisme que ens caracteritza des de fa 300 anys. És aquesta la mentalitat que hem de canviar. 1, mentalitat més pragmàtica i 2, perdre una mica de complexos, perquè és que si no, no hi ha sortida. Perdona, i discriminació positiva? Vull dir, fer saber els puestos on t'atenen en català o les persones d'un comerç que t'atenen en català. És un perill, sí, pot ser un perill, però bueno... Això, jo, per exemple, estic en contra de marcar els establiments, aquí t'atenem en català i això ho fan al País Basc, que es posen al d'allò, d'aquí parlem basc i tal, però és una situació diferent. És a dir, nosaltres com a consumidors, en principi, ja ho sabem on ens atenen en català. No hem de marcar i estigmatitzar el català. El català és la nostra llengua nacional. Clar, no, però estàs llavors dient que aquí a Tàrrega hem de tenir uns comerços que seran pels espanyols i uns altres comerços pels catalans. Per tant, nosaltres mateixos ens autodiscriminem d'anar a certs puestos. No parlar en castellà que dona i la dependenta. Claro. No te li dic, si no hi anem i... No deixarà. No sé, te trobes unes que sí i les altres que no. Llavors què? Te carregues a totes? Els esforços que gastaràs i molta gent anant allà a que una persona al cap de 15, 10, 20 anys aprengui el català són esforços que jo penso que són improductius. Els hem de dedicar a altres coses. Sincerament t'ho dic. És a dir, tenim un problema més sistèmic i el que hem de fer és potenciar i prestigiar i potenciar econòmicament els comerços que funcionen en català. Perquè quan parlem de control del territori també parlem de... És a dir, una nació és la que controla econòmicament el seu país. L'economia ho és tot. És que poso un exemple. Hi ha hagut moltes empreses catalanes que funcionaven en català. Tan bon punt les han comprat empreses estrangeres, això és especialment la Seran a Barcelona, no? Empreses estrangeres, vull dir, els fons voltor, fons d'inversió... Hi ha hagut empreses que funcionaven perfectament en català i tan bon punt les han comprat empreses estrangeres només han passat a tenir 2 llengües oficials, aquestes empreses. Una en castellà i 2 en anglès. I jo tinc un amic que treballa en una empresa que té 1.200 treballadors a Sant Cugat i el català ja està vetat. Tu creus que hem de perdre les... Això ho dic al llibre, al capítol 8. Tu creus que hem de perdre les energies allà fent una manifestació a l'empresa de 1.200 persones intentant... És a dir,
Tu no has dit de taca telefònica, t'atengui en català. Bueno, sí, t'atemo, si vols. Però el principal d'allò és tenir empreses d'aquí que funcionin en català. Aquest és el nostre repte. Perquè si, és a dir, de la mateixa manera que aconsegueix que Telefònica t'atengui en català, el dia de demà deixarà de fer-ho. I hauràs perdut mesos. És a dir, hem de ser pràctics en aquest sentit. Hem de tenir mentalitat de poder. I l'únic poder que tu pots exercir bé és el que l'exerceixes tu des d'aquí. No el que depèn de Madrid fent pedagogia. L'etapa de pedagogia ja l'has fet l'Estatut. Ja has vist com ha acabat. Si volem insistir, doncs insistim-hi. Però a mi em cansa molt, això. Em cansa molt. Perquè una nació és unilateral per excel·lència o no és nació. Perquè llavors està subsumida en una altra. Hem de pensar... Perdó. Sí. No sé si hi havia més, No, tira. Última. Sí, l'última que em sembla molt bé que estem donant voltes això de mantenir-se en català. Em sembla que és el gran puntal al costat del tema mediàtic i quan sovint parlem d'això de la fidelitat en català i plantejat com a certificat lingüística també, jo penso que sovint tendim a enrocar-nos en els casos més conflictius, com en aquest de la persona que no t'entén, d'un comerç o fins i tot això del CAP, on li demanaven que es expressés el castellà. Però no sé si vosaltres teniu més dades d'això com dades estadístiques, però de molt bon tros les situacions en què un català parlant es passa al castellà són converses on l'altra persona entén perfectíssimament i per tant no hi ha un conflicte de comprensió i proposo que no ens enroquem en aquestes situacions que són les més difícils i llavors llavors com ho farem en aquella situació tan difícil? Sinó que l'enorme majoria de les situacions, penso, i potser és una pregunta, no sé si estadísticament ho sabem, però que ens en puguem anar amb la idea que l'enorme majoria d'interaccions lingüístiques no hi ha cap problema de comprensió perquè saps que l'altre t'entén perfectament i te'n guardaries prou de criticar sa mare en català comptant que no t'entén. Tant que t'entén. I llavors això, que no ens enroquem en aquestes situacions tan difícils, sinó que tenim molt marge de golejada en situacions que estan superíssimes si pas el pas de l'autoestima, de la certificat, de tenir-ho clar. Ja està. Doncs sí, em sembla que diguis això, així aprofitarem per matar ja d'allò, perquè ja ha partit del bar, si hem de menjar. Un comentari sobre això i un consell que podries anirà bé és que jo efectivament quan sento per les xarxes o sento coses que es diuen així de gent que troba, sempre troba la persona que no els entén, que deu ser veritat, però jo pregunto com és que jo no els trobo mai, perquè jo sé que no canvio, perquè no canvio, i per tant qualsevol interacció meva és de risc i en canvi em passa raríssimíssimament de trobar algú que no m'entengui. També és veritat que jo faig una cosa que ara us ofereixo com a consell, per si voleu posar en pràctica, és una cosa que la forçaré per evitar que passi això, que és avançar-te tu a no entendre l'altre, o gaire. És a dir, si tu manifestes una certa dificultat per comprendre amb ell, la cosa la pots capgirar. Fa molt de padrí, això. Fa de padrí, ja m'ho diuen, però jo ho faig molt bé i em funciona molt, És a dir, aconsegueix moltes vegades que arrossego el canvi, o com a mínim ja deixo clar d'entrada que no deixo espai que l'altre. O sigui, jo li parlo primer, saps? I manifestat, hi ha moltes maneres de fer-ho, sempre de bones maneres, no em barallo mai, ni em pego amb la gent, ja em pego amb els germans i no et necessito. Però, és a dir, és una mica, ara parlar més seriosament, és una mica el del mirall, poses el mirall davant a l'altre, perquè l'altre normalment, l'altre entès en el sentit de capar la castellà o una altra llengua hegemònica, està acostumat a ser el que li venen cap a ell, però ser ell el que hagi d'anar cap a l'altre, això t'obliga a replantejar-te una mica la situació. Dir, hòstia, aquest paio no m'entén, com pot ser, però si això no té tothom. Llavors un tio que t'està dient, escolta, perdona, més a poc a poc, perquè a mi em costa o el que sigui, això ajuda molt, evitar que aparegui aquest que no t'entén. No nego qui sigui, però no, jo no ho trobo, vull dir que no n'hi ha precats, en realitat. Ja per acabar, jo penso que no només hem d'aspirar a anar a llocs on ens entenguin en català, sinó que la nostra aspiració ha de ser que ens puguin atendre en català. Perquè
perquè si no ens autolimitem molt. Una cosa és les interaccions quotidianes, a la vida quotidiana en trobes de gent que no parla català, no cap problema, però precisament en el consum, és el que se'n diu consum responsable, doncs és molt important que també potenciem que se'ns parli, perquè si no la llengua anirà decaient. És a dir, en aquest sentit hem de ser ambiciosos i no ens hem d'autocastrar. Molt bé, doncs acabem aquí.